Que compres els cigrons cuits? Clar, diu més de 3 hores. Però jo et dic com fer-ho en 1 minut. Poses aigua calenta en un recipient ben gros, afegeixes els cigrons, una cullerada de bicarbonat i remenes perquè es dissolgui. Ho tapes i ho deixes 24 hores. I passat aquest temps mira si han crescut, ho has de tenir en compte i posar força aigua. Els poses en un escorredor i els rentes ben nets amb aigua. Poses una olla amb aigua al foc i quan està bullint ja hi pots tirar els cigrons. És important que desescumis per treure totes les impureses. Recordes que t'he dit 1 minut? Doncs 1 minut és el temps que ha de bullir. I ja està, apagues el foc, tapes l'olla i la poses dins la CCM. Atenció que el que et diré és important. Has d'utilitzar una olla de mínim 5 litres i emplenar-la al màxim que puguis. I la resta de cocció es farà per calor retinguda. Aquests cigrons trigaran de 5 a 6 hores. Sí, sense consum energètic. Han passat 5 hores i vaig a veure com estan. Si veiessis que encara els hi falta, tornes a tapar i els deixes més temps. Cada cigró té una cocció diferent. El primer cop hauràs de mirar per ajustar el teu temps de cocció. Amb mig quilo de cigrons te'n surt més d'1 quilo. Saps el que t'estalvies? Quan els trec de l'olla és quan els hi poso la sal. El suc no el llencis, que et serveix com a base d'un caldo o per regar les plantes. Mans ben netes i us ensenyo que tendres han quedat. Jo cuino per calor retinguda perquè té molts avantatges. Si em segueixes te n'explicaré més.